dia molt especial perquè comptem amb nosaltres amb la persona que ha fet que això sigui possible, el creador d'aquest espectacle que està triomfant, com sabeu, a Nova York, a Sydney, a Las Vegas, ara a Barcelona, perquè no sé si sabeu que és el millor espectacle que més funciona a Barcelona. Sí? I doncs tenim una persona que va començar a ser guionista de televisió, que va ser actor de televisió perquè ningú li manipulés els seus guions, que va ser director de cine, no, però guionista de cine, actor de cine, dramaturg, és músic. Ell li agrada que li diguin que és un plebeyo simple, a very special person, però amb tots vostès, Eric Idle, el creador. Indeed, my name is Eric Idle. Meu nom és Eric Idle. This man is just the translator. Doncs soc el traductor. A man of few words, but all of them mine. Poques paraules, soc un home de poques paraules, però totes d'ell. A lucky man, a man who's grateful to have this humble job of translating my work. He d'estar molt agraït, encara que soc una persona modesta, per tenir aquest honor de traduir per Eric Idle. Not particularly well. Sembla que no ho faig massa bé. But enough of him, let's talk about me. Parlem del senyor Idle. I would like to thank all this wonderful company for being so brilliant and splendid tonight. It's a tremendous cast and a tremendous production, and I'm tremendously proud that Barcelona is the first town to put this on outside of the regular Broadway English language things. This is the very first non-English production. I'm very proud of them all. Estic molt content, molt orgullós, perquè aquesta és la primera, però és una gran producció, molt potent, i és la primera vegada que es fa amb una llengua en anglesa després de tot el circuit de llengua anglesa. You're fired. M'ha acomiadat. Now, just to say, once again, thank you very much indeed, and I hope you'll all join us in singing a wonderful song written by somebody, I forget who, which seems to sum up the Python philosophy anyway. Bé, que ens acompanyeu ara cantant aquesta cançó que no sé qui la va composar ni qui la va fer per primera vegada, qui la va escriure, però endavant. Thank you very much. Always look on the bright side of life. It's not just always the right side, that's the second one. We have an idea. It's an homage. El grial hemos encontrado. El grial hemos encontrado.